El poble de Can Lluçà ha celebrat aquest diumenge la 6a Fira de Primavera, organitzada per comerciants del poble i amenitzada amb un seguit d'activitats infantils, lúdiques i musicals al llarg de tot el matí i part del migdia. La majoria d'establiments comercials van obrir per fer poble en diumenge, alguns d'ells amb parada inclosa a peu de carretera, la carretera de Cardona. Va ser una jornada de supervivència pels comerciants, obligats a no treure un ull de sobre a la inestabilitat del temps. Tot i les dificultats, la valoració de l'Ajuntament i els comerços és positiva. La incertesa climàtica i una pluja intermitent van obligar a suspendre alguns altres actes, com la cercavila gegantera i els inflables pels infants.